Hola, sóc Xavi Castillo de la companyia de teatre Pot de Plom i avui el vídeo que volem oferir-vos no és a peu de carrer, no és a peu de fang, no és a peu de muntanya de trastos. El vídeo que volem oferir-vos és un vídeo a casa. Estem a casa arreglant coses i estem així pues, netejant, intentant netejar coses que hem trobat al fang, coses de la Bíblia, coses, peluquetes, no ho sé, hem trobat algunes coses per poder continuar treballant. Perquè el tema és eixe. Avui volem parlar d'una cosa que ens està calfant molt el cap a molta gent de la cultura i volíem explicar-ho. No? El tema és això, de lo de suspendre actes culturals. Això està contrastat, hem parlat amb gent, amb col·legues, hem parlat amb gent de companyies de teatre que s'han vist afectades, hem parlat en empreses de gestió cultural, que estan també raonant tot això, hem parlat en artistes, tenen els locals enfonats, igual que nosaltres, i la idea és continuar treballant. Nosaltres ens dediquem a això, no entenem tampoc ara que hi hagi una corrent de suspensions. Vale? Hem de continuar perquè és la nostra feina. Vull dir, també hem d'agrair. El primer que vull fer és agrair a tota la gent que ens ha oferit coses. Vull dir, jo tinc una muntanya de gent que m'està oferint focos, perquè han vist els vídeos, no? Focos, jo tinc espases, jo tinc no sé què, i dic, hòstia, moltes gràcies, de veres. Moltíssima gent m'ha oferit coses, teles, hi ha gent que m'ha oferit teles, jo, trípodes, jo què sé. Però, moltes gràcies, però nosaltres el que volem és treballar. El que volem és continuar treballant, perquè és l'única forma de refer-nos. Jo puc treballar, jo puc contar històries en això, en una capeta de Moisés, el tanga, el tinc net, mira-lo, el tanga el tinc net, eh? Que és de veres que, jo que si... Tanques sí que mos fan falta, perquè tinc este que m'aguanta ajustat els ous, i a més, pel que vull fer de Mazón, de Sánchez, i la visita al rei, també, com se m'unflen els ous, pues, el tanga rebenta, no? Entonces, tanques rojos sí que me'n faran falta. Però a banda de la broma, que també això és un altre, no faig broma, la mierda, hombre, n'hi ha que fer broma, i és la nostra forma de continuar treballant, ¿vale? Volem treballar perquè no tenim una altra forma de recuperar la nostra normalitat. El sector cultural, ja ho sabeu, és un sector que també està molt cascat i és la forma de reobrir, diguem, som autònoms, hòstia, és la forma de reobrir el negoci, igual que el de la ferreteria pues, intenta recomposar-se o el de les flors, pues, nosaltres intentem recuperar-nos d'esta manera, no? D'esta manera treballant. I per això, amb el tanca, amb les tables de la llei, el que faça falta, vale? Estarem el dijous estarem al COI fent la Bíblia 2 i el diumenge estarem al Cine Esquinèpolis, també en Paterna, fent la Bíblia 2. Vale? El dol l'entenem, vull dir, l'entenem perfectament, perquè el tenim baix de casa. Vull dir, entenem el dol, tota la gent que ha mort innecessàriament, ja hem parlat d'això, perquè s'hauria pogut molt evitar, però el dol l'entenem, però hem de continuar i hem d'oferir risques perquè no és broma. A mi n'hi ha molta gent pel carrer, quan me'n vaig allí a llevar trastos i tal, molta gent em diu, xei, Xavi, fes-m'ho riure perquè mos fa molta falta. Això és aixina. Vull dir, fes-m'ho riure que mos fa molta falta. És la meua faena, vale? I si no puc fer riure, pues jo què sé, pues me pegue un bac. Vull dir, no puc quedar-me en casa fent vídeos i això. Hem d'eixir, treballar, recuperar la normalitat i jo què sé, i reflotar això que la puta mare. Moltes gràcies.